nostre recital de poesia Nits Chopin. No vull, germana, conciliar el son. No vull, germana, oblidar els teus dons, la força, els teus dits comuns i tot el que un dia et va fer persona. Pot amb allò que creu omplir-me quan la sort m'encarona ofensiva als ulls i al cor. No sé desfer amb paraules la mort, ni puc escriure que la vida és mon dolor, la pena, el meu petit món. Vull lluitar per ser lliure pel mot. Vull ser plena i comprendre aquest corc que fa de l'alegria un immens solc. Hi ha incerteses i qüestions en el sol de la meva ànima, però mor, germana, mor delicada, la por. Solcant runes, el vent em crida. El meu alè de cera ataca, xiuxiuejant dolç, l'arribada de l'amor. Vida i estimada, diu la paraula capficada en aquesta tendra amenaça. Carícies que s'adormen dins breus paratges de transcendència. Mirades que miren i fugen, humida fe en la presència. Boques de rem que quan fermenten sorprenen per un sol segon la por, el temible huracà. El desert que duc a sobre, els versos que escapen intrèpids d'una estranya convicció. Aquestes paraules de molsa que a poc s'esvaeixen són la tortura de l'hivern. Fosca, freda, humida estança, esfereïdora entranya. El dolor és abstracta queixa, soscava trist l'absència humana. Les cendres d'ahir no són més que buit de l'infinit neguit. Magma que llaura vehement, demanant llàgrimes de plata. Tanco els ulls amb dolor. Veig uns ossos coberts de pell bruna i deix tendre. Unes mans en 5 dits que tremolen i intenten fer mots. Rara gramàtica. Les 7 de la tarda i fa un dia polit, estriat de tardor. Tanco els ulls amb dolor i no hi soc. Déu meu, on ha anat a parar aquell llum rugasprós i constant que cobria d'essències les coses? On ha anat a parar aquell tendre sospir, aquell llarg amagat traduït en paraules? Déu meu, on has anat a morir, Raquel? On són ara els teus ulls plens de foc i d'estrelles? On són ara els teus llavis de poma i de maduixes? On ha anat a parar el teu crit enrabiat d'amor, foll i vivències? Aquest solc esdevé ja un tresor i el dolor, dolorit, és conhort. Dansa del goig. Tens taques de llum a les mans quan recorres les meves cuixes i et deleixes per jo. Un gust blau de silenci a sa llengua que em besa, limitant amb luxúria, corbes de dona fèrtil. Deixa que amb aromes d'ànima t'envolti i embriaguem tu també de dolor i tristesa fràgil. Hem de conèixer els racons ocults que tant ens persegueixen i lliurar-nos per fi a la nit infinita.
d'algues, ens capfiquem submergits en la senzillesa nua del braser a punt d'incendiar. Esgotats, sobrevivim a l'amor i tornem a besar-nos. No hi ha res més que sa platja i naltros, porucs, descobrint-nos la veu i brotant nous paratges. L'alba començarà aviat, estrident, dolorosa, inconnexa, a colpejar-nos la pell, delimitant contorns. Gola de cendres. La taula és plena d'objectes i la llum cada cop més escassa. Ara aboc, amb la gola habitada de cendres, petjades d'oblit. La sort, potser la dissort, m'han fet ser dona i aquests anys inassolibles m'han eixugat. Ja no em queda d'esperit, ni sang, ni plany. He fugit dels límits i el grotesc pensament de morir m'emboira el cervell de signes rars. Al vell mig del món se situa l'estany. No malmetré aquest paratge, car la nosa és lleugera quan prové del teu so. Si estic amb tu, mastego melodies. Em mires mentre la remor dels oastres cruix, esplendent al meu costat. Esquiva, vull fugir dels teus ulls i no puc. La cremor del teu cos m'engata i enfollits els meus dits destralegen el temps. Què et dec estimar? La meva boca és aigua i la teva és terra i els nostres besos tenen gust de natura. I un altre jo demana tocar el cel, besar molsa i soroll d'ocells. Ara estim, fidel, aquest petit indret. Admir. Arribada la nit, abraçada a l'olor de la brisa que et troba discreta en la trista fosquesa d'allò que no fuig. Admir. Compungit el soroll obsessiu del no-res, escrivo memòries repetides de veus que, antigues, m'omplen cors d'amor quan t'escolto. Sospirant, gemegant, sé que sóc i no sóc totes les dones que et van voler tastar, capficat, cridaner, repetit, escopint globs de llàgrimes que distants agullonen el que vagament s'esfondra en la distància planera mentre encens. Mentre parlo i la meva veu abraça segons de terres repicant distants en l'aire. Cops de cor volen dibuixar ones i bots de granotes, de pedres, de sostres, d'amor, de tu, de mi, de nosaltres, avui, ahir, demà. Per sempre més dormiré al teu costat perquè ets meu i admir. Admir, t'escolto, et somio. T'assassino amb tendresa cada cop que tu em mires. Perquè ploro i ric, perquè hi som. Som vius i estem borratxos de passió. Incandescent. L'energia és una guitarra que canvia de colors. Poesia és dir secrets per la finestra. Cada dia t'estimo més que mai. Mare, oi que encara sóc petit per tenir organismes?
han gustado estos... Efectivament, no tots els monstres fan por. N'hi ha que somriuen tant que les seves comissures t'absorbeixen el sud. També n'hi ha que duen cua i et van espantant les mosques fent-te creure que et fan un favor. Com pots trobar amb smoking, corbata, texans de marca que voldran comprar-te de tot, fins i tot el pensament. Però cap d'ells és nudista. De fet, detesten els nudistes, perquè ells, rere els somriures, les cues o les corbates, encara hi duen capes i clapes de plom i ceba. Despuar-se els hi faria vessar masses llàgrimes. Han sentit a dir que si poses la ceba al congelador ja no fa plorar. Per això, a més dels falsos riures, les altives cues o les asfixiants corbates rere els folres metàl·lics i vegetals, congelen els seus destins i glacen les estacions internes, afavorint un microclima ideal pels deserts desemparats del glaç. Poden néixer nous inicis dins d'un monstre? Pot el narval destruir tants quilòmetres d'icebergs, corferits a la deriva? Es pot batre i fondre la maldat, com es fonen abatuts els pols? Per si de cas, sigues prudent. Si te'n trobes un, mira'l als ulls, als del pit. I si el descobreixes, que no és fàcil, sobretot, per molt que somrigui, per molt que t'espanti les mosques, per moltes coses que et compri, no li brindis al sud, ni al nord, ni l'est, ni l'oest, ni res que et desorienti. No li donis la brúixola de la teva ànima. O bé planta-li cara, o bé ignora'l. Has de saber que en el fons els monstres tenen por. Tenen molta i molta por. El narval és un animal de l'Àrtic, que té un... Sabeu què és un narval? Té una mena de ullal per tancar el gel. Pastigi. Les paraules no són de ningú, i són per cuinar-les en cru o per sentir-les bullir, descompassadament virtuals, dins les venes ocultes. M'enteranyino en elles, fent malabars de llàgrimes o esperances, fent equilibris dins laberints fonètics que muden els diamants sanguinis del meu líquid ancestral. De tots o de ningú. Són lliures els mots, d'una llibertat d'estel filada, que sostinga amb el desfici la por de perdre el fil, i que siguin ells els que em vulguin colonitzar sense treva, en espirals, deures i penombres. Ballo amb vosaltres, i nedo, m'impregno dúctilment a tombarelles. Soc jo l'estel superb que creu dur les brides en un boirós conjur silent de malics teatrals? És simplement aquesta inèrcia de dir, de fer, de creure, de ser, el que m'empenya a continuar malgrat les cordes fluixes? O són els altres? Altres com tu, i com tu, o com tu, els que m'habiteu amb aquesta dansa anàrquica i volàtil d'abstractes concerts. Llegint he retrobat, en qualque control remot, de qualque entranya suporta, el taler per tornar-me a cosir, per afegir colors nous rere cada nus i continuar teixint, com qui respira, bocins animals. Les paraules no són de ningú i tanmateix són totes nostres. I ara, relacionat amb les paraules, un conte
titula Palabras robadas. Se lo hemos robado a un amigo común que se llama Ramiro Briceño Romero. No es escritor, pero este cuento no me gustó mucho y le digo, ni lo quiero, a contarles. Palabras robadas. Era un pueblo extraño, pero tranquilo, en el que las palabras no se las llevaba el viento. La gente les concedía un especial valor. Cada vez que alguien decía, iré, entonces iba. Y cada vez que alguien decía, lo haré, nadie dudaba de que aquello era cierto. Conscientes del verdadero valor de su significado, no las gastaban a lo tonto, no hablaban por hablar, por oírse la voz. Tan solo decían aquello que debían decir, cuando debían. Y no se sabe cómo, ni exactamente cuándo ocurrió, pero por lo visto empezó a actuar un misterioso ladrón de palabras, que a diferencia del viento, las robaba. Decían, ¡te quiero! Y sin que nadie pudiera explicar por qué, ello desaparecía. Decían, ¡te ayudo! Y se quedaba en nada. Pronto empezaron a quedarse sin palabras. Tenían que comunicarse mediante gestos, gruñidos, sonidos. Pero aquello tampoco les bastó, así que siguieron los empujones, los cristales rotos, las casas incendiadas, las peleas y las muertes. El ladrón, cuando ya no podía robar más palabras porque las tenía casi todas, huyó montaña arriba, con sacos llenos, pero a media montaña una tormenta le sorprendió y el viento azotó los sacos haciendo que las palabras se desparramaran por los alrededores. ¡Perdona, hermano! ¡Luz! ¡Paz! ¡Dignidad! ¡Libertad! ¡Paz! ¡Amigo! ¡Beso! La gente poco a poco, como pudo, las fue rescatando y las fue recuperando. Pero había pasado algo extraño, porque parecían haber olvidado su verdadero significado. Decían amigo a quien no lo era. Decían libertad. Encerraban a alguien y construían más cárceles, más fronteras, más alambradas. Decían perdona, cuando en realidad lo que querían decir es, lo volvería a hacer. Desde aquello que pasó con el ladrón, que son muy pocos los que conocen el verdadero significado de las palabras.
Sent el vent trencadís com t'estima la pell i t'obre cor endins, indefinida set de dansa sense fi. Tanca els ulls oberts, evapora't amb vi, no hi ha res al molí, però gira despert, són els cors dolorits que recerquen de dret, no caure en fosc oblit. Sent el vent, tanca els ulls, adeu, ahís perduts. Vinigaus. A Vinigaus vam dur les cendres de la meva germana. Dunes de cendra encesa a Vinigaus, immensos pits d'arbres que contemplen amorosos aquesta mar plena de tendresa. Còdols, algues i murs que dibuixen amb cura l'illa mentre la pròpia mar s'agrega, humil, llavors d'encant sota un cel que treu fum. La mar secreta intenta amb dolor llaurar una costa que plora i escumeja, en va, llàgrimes turistes. Gargot d'illa. L'alba banya amb tendreses Mercadal, Sarroca, Menorca i el cel. Soc al nord, habitat per les roques d'escassa vida vegetal. Dorm avui l'aspra absència de flors, però al sud, tan frondós i tan verd, fa de tot en conjunt un regal. Voltada de sal, llisa meravella i gran glòria. Les aigües, l'arena, la vida i allò que humit, sostén unitari el terreny. Illa xopa que regna aquest món il·limitat, en un dia comú, en una època intrusa, en un segle de canvis i en una vida estrangera. Vulva aquàtica. Clara albada estel·lar, s'endinsa quasi muda, i aquest somni de mar d'una barca perduda. Avui no vols remar? Cor, ets gota que es muda, llàgrima dins l'estany, riuada coneguda, desassossegat bany, raig d'aigua que estornuda. I amb aquest estornut final anem a la història final. Estem al final de l'espectacle i el tanquem amb un conte que trenca una mica la profunditat del recital, però és amb tota la intenció perquè ens alegrem una mica. I és el Bogamarí i l'estrella de Macarella. M'enteneu tots, no? El erizo y la estrella de Macarella. Diu que s'estrella de mar era preciosa, atalonjada, discreta, subtil. Però ella no estava gens contenta amb la vida que li havia tocat. I cada nit s'atracava a la vora de Macarella, mirava el cel i envejava les estrelles que hi havia allà dalt. Mireu-les elles, que mones! Totes a nit brillant, totes a nit, dalt que te pego! I així, clar, tothom els pot veure. En canvi jo, amb aquestes puntes, amb aquests ulls, amb aquest glamour, he de fer tota la nit amagada davall la mà. I així, qui pot veure la meva bellesa? Ah?
L'estrelleta no se'n donava compte que sempre amagat per la roca hi havia el Bogamarí, qui bavetjava de tan polida que la trobava. Oso como toda trecha. Ella no en volia saber res del Bogamarí. El veia tan fosc i punxegut que si es trobaven davall la mà, directament li girava la cara. Però una nit, l'estrelleta estava més trista que mai per lo mateix de sempre. És que si el maco m'hagués tocat brillar un pocat. O si m'hagués tocat viure un puesto un poc més amunt, perquè me vegin. O amb uns altres companys, perquè aquí, davant la mà, tots són bitxos raros. No me digueu que no. Jo vull ser una estrella de Hollywood. El Bogamarí, quan va veure que l'estrelleta plorava, ja no ho va poder resistir més. Se li va atracar, li va dir: Oh, ¿tú por qué lloras, soy llorona? Erito, vete. Eres demasiado feo para mí. Però el Bogamarí no se'n va anar. Va quedar de vora ella i li va dir: a bé, Te quieres fijar por una vez en tu vida en mí. Pero mira mi interior, anda, mira cómo entre el rayo de la luna penetra mi interior. Fíjate, anda, fíjate. l'estrella s'hi va fixar i... Allà va. Va grossa. Va veure que darrere d'aquella clova tan fosca i punxeguda n'hi havia una altra amb tota aquesta de formes increïbles i meravelloses. I amb un cor taronja bategant dins el Bogamarí tan fort que el sentia ella des de la fora. Va pensar: El Bogamarí aquest és una hortera. Em farà per dins, està boníssim. ¿Has visto mi interior? Vamos a dar un abracito, po. Espera un moment, no vagis tan embalat, no, amb aquests pinxos. Pues eso, te voy a decir un par de cosas primero. La primera, que eres la más salada de todo el océano. Y la segunda, que tú imaginas que un niño va por la playa cuando tú te mueras y este tiaco ahí se cae por el sol. Y te coge esas manos, va a pensar que lo que tiene en sus manos es una estrella de esa que se le ha caído del cielo para darle suerte. Me gusta lo que me has dicho, Erizo. Me gusta mucho. Tal vez sí que te daré el abracito. i així, a poc, els Bogamarí i l'estrella es van atracar i es van fer una abraçada. Pero si los pinchos no pinchan, Erizo. Es que por ti se me ponen blanditos. I a partir d'aquell dia, els Bogamarí i l'estrella es van fer molt amics. I cada vegada que anava a la platja i observaven el cel, ja no estaven tristos, perquè havien entès, sobretot l'estrella, que la vida de l'univers ben igual que el món submarí i que ells mateixos, per de dins, estaven plens de meravella, de sorpreses i de misteris. I ara ja podeu veure el vídeo.